Doncs aquí a la universitat, a part de les classes, la formació acadèmica, també he pogut aprofitar programes com IAESTE. No he parat des que vaig entrar. El primer any me'n vaig anar a Hongria, el següent me'n vaig anar a Alemanya, el següent a Eslovàquia, el següent a Rússia, i tot això són pràctiques que fas en empreses estrangeres i a més són remunerades. Aquí al Tecnocampus he après moltíssimes coses que després m'han servit a la feina, tanmateix com el programa de disseny SolidWorks, electrònica de potència per saber dimensionar motors, electrònica en general per poder dissenyar les controladores de vol, poder detectar quins errors poden haver-hi amb resistències, condensadors, bobines, en adaptar i saber quin tamany de cable s'ha d'utilitzar per poder acabar muntant aquests drons sense que es cremin. El que faig a la meva feina és dissenyar, construir, programar i volar drons completament autònoms. Recomano sobretot que vosaltres, com a futurs estudiants, el que trieu sigui una carrera, un grau, que realment us agradi, us apassioni. No em serveix això de... És que m'han dit que... o em diuen que em recomanen que... No, realment, si us agrada l'electrònica, us agrada la robòtica, us agrada programar, feu una carrera tècnica de programació, d'electrònica, de mecànica. No us quedeu quiets.